Hola, em dic Odracid Lavid. Aquesta nit presentem un concert dedicat a la independència del Tíbet. Es diu Kalachakra Harmony. Són unes composicions fetes amb la mateixa tonalitat de cada chakra i per aquest concert m'acompanyen a la veu cant d'Índia i mantres, la Rosa Lázaro, i després el professor de teràpies i mestre, el Pablo Bozzo, que toca el digeridú, vols tibetans i efectes de percussió. Com he dit abans, aquest concert el dediquem a la independència del Tíbet, un poble oprimit que en aquest moment està patint un dels pitjors moments amb suïcidis col·lectius de monjos i monges. Per això espero que això serveixi com recolzament i d'alguna manera la gent es faci més conscient d'un problema que tenim lluny però que pel seu abast toca les nostres consciències. Avui presentem una prèvia d'un espectacle que es diu Kalachakra Harmony. Aleshores aquest Kalachakra Harmony l'he composat sobre la base tonal occidental adaptada a l'escala occidental de cada chakra. Llavors cada tema passarà per un dels chakras. Per fer aquest concert ho hem fet en format de trio. En un futur serà amb una dansarina que esperem que pugui ser la Nandi.